Anem a començar. I per al bé de tots penso que és el millor que estigueu sentats. No cal que s'aixequeu. Per tots els homes i dones del món, que en el cor de tots creixin sentiments d'amor, de generositat, de recerca de la justícia. Preguem. Preguem per aquelles persones grans que viuen en situacions econòmiques precàries o bé mancats d'atenció i companyia. Bona tarda a tothom. En nom de l'associació, gràcies per estar aquí i penseu que sou vosaltres els que presidiu aquest any. Aquesta gent que ens donen cada dia una lliçó de què vol dir lluitar i esforçar-se per aconseguir un món millor. Jo me sento molt estimat en este poble i vull saludar-vos com ja hem fet abans, especialment els protagonistes. Jo vinc per al vostre protagonisme, evidentment, a acompanyar-vos. Als que esteu aquí davant i a tots els que també ja sou un poquetet grans, no arribeu als 80, però que també esteu aquí. Jo tinc que agrair aquesta invitació. La tinc que agrair perquè me sento honorat. He viscut molts d'anys a este poble, 11 anys. Vaig baixar de la Ribera d'Ebre Priorat l'any 93 i vaig estar fins al 2004. 11 anys són molts anys. I realment els puc dir que vosaltres heu anat seguint. Aquí la vau rebre dels vostres pares i l'heu anat seguint. Vos identifiquen com a poble. Un canvi molt. Que continueu en la festa. Que xaleu, com diem nosaltres, a la nostra terra. Que sigueu feliços de debò. Visca Santa Bàrbara! Antonio Borràs Quiner, com a pregoner de la festa, en homenatge a la gent gran de Santa Bàrbara, Associació de Jubilats i Pensionistes, 19 de juliol 2013. Per enguany, a l'associació li va semblar, a la Junta, que podíem fer la del Museu de la Vida de la Plata.